Sí, molt breument, per posicionar-nos en relació a les esmenes. Tant a Catalunya Sí que es pot com al Partit Popular, moltes gràcies per les dades aportades en relació a atur i pobresa. Les coneixem, gràcies. Es tracta no de constatar, sinó d'aportar solucions. Nosaltres hem separat la votació de la nostra proposta de resolució, entenent que Catalunya Sí que es pot podia votar tots aquells preceptes que justament en el seu discurs apel·laven que els hi preocupava, com per exemple reestructurar el deute. Heu decidit no donar suport a cap dels punts de la nostra declaració. Ens preocupa que el vostre referent segueixi sent la majoria reforçada dels 2/3 per modificar la Constitució i ens preocupa que a vosaltres us preocupi combatre la insurgència perquè entenem que això no és el que han de voler les esquerres. En tot cas, avui és un primer pas dels molts que han de venir, ho hem dit també, i esperem coincidir a partir d'ara, potser a partir de les eleccions espanyoles, que sabem que marquen bona part de la vostra agenda política, potser després, passades aquestes eleccions, us adonareu que la vostra gent és també la nostra gent i nosaltres no ens cansarem d'esforçar-nos per coincidir amb vosaltres a tot arreu. I en relació al Partit Popular, amb totes les esmenes i en tota la intervenció, destacar les dues úniques coses que sabem veure que tenen sentit des d'una perspectiva de realitat popular. Només hi ha la certesa que som una societat viva i dinàmica, és veritat. I una altra, el reconeixement als homes i dones que van venir aquí per treballar 14 hores al dia i aixecar aquest país. Ho sabem, som els seus fills i les seves netes, i no parli en el seu nom. Il·lustre